Hola, bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Molt bé, mira, et presento en Llucià, hermana. Hola, T'has de conèixer. què tal, hermana Lourdes? Molt bé, i vostè? Molt bé, estupendo. Pues, Seiem? va, seiem. Vinga. Hermana Lourdes, com estem? De moment sentada. Escolti, a vostè m'han dit que la coneix. Evidentment tothom de l'escola, però Sí. també tot Vic per ser l'hermana Bueno, tot. més culer, la germana més culer, Tot Vic no, perquè hi ha molts puestos que no, però sí part de... però és molt coneguda per ser una monja del Barça. Sempre m'ha agradat, els deports m'han agradat sempre. N'ha practicat algun d'esport? Balomano, Jugava a handbol? a la Garriga. I què? Jo sóc de la Garriga. I va durar molt temps o no? Van durar 2 anys, nosaltres. Per què va plegar? L'entrenador va marxar... A mi m'han dit que la van expulsar. No. No em van expulsar, bueno, va ser Què va passar? un partit que van fer del seu de Barcelona, Sí, que eren bastant brutes. eren bastant bruts. Sí, brutes. I què va perquè- fer? Què va fer vostè? No, jo no, jo feia de portera. Sí, Esclar, hi ve una del seu que va fer mal amb una Sí. meva amiga, li vaig dir, home, i aquella també em va fer un cop, dic, no hi tornis perquè cobraràs. cobraràs. Sí, i sí, va cobrar. Va cobrar. La vaig estarracar i la van expulsar. Vostè que porta una vida tan pausada, perquè vostè treballa aquí amb els nens... Sí, al menjador. Al menjador. Quan va al Camp Nou a veure un Barça-Real Madrid i veu aquell excitament de la gent que se li surten els Ui. ulls i després que arriba Pep... I la doctrina que diuen, els rosaris que diuen. Exacte, sí, exacte, precisament això. Quan vostè sent tot el que s'arriba a dir des d'una graderia Què? com la del Camp Nou, què fa? Jo dic, senyor, perdona'ls a tots, perquè no saben el que diuen. Em vaig dir entre mi. S'ho va dient per dins. Ha resat mai pel Barça? Jo sí. Bueno, quan jugo amb el Madrid, sí, Quan jugo amb el Madrid, sí. Què li demana? que perdi. I que sigui una mica més nobles, i no siguin tan... Però veu com ha canviat la història? Ara ja no demanem guanyar, demanem que perdi el Madrid i que no sigui... Que el Madrid no serà campió. Això ho demana? I No, jo ho dic. Val. Vostè... Predicció. Va. Jo ho dic. Vostè creu que el Madrid guanyarà, si són 15 partits seguits? Bueno, ajuda els àrbitres, clar, que els guanyarà. Si els àrbitres sempre... Però vostè van a favor- expressa els seus desitjos. Adéu, Digue, senyor, escolta, ja està senyor, bé. que el Madrid sigui més noble. No, el Madrid és Madrid i... No canviaran. No, I digui'm una cosa, ja per acabar. Vostè Vale. que té contacte directe... nostre senyor. Guardiola... Què? Què? Es quedarà? Qui? Guardiola, què li sembla? Jo el veig que té molta pressió. Jo diria que sí, un any més sí. Sí, Jo diria, el meu pensament. sí. Clar, no és el de... No, clar. Però que Mentre hi hagi Guardiola... avui hi haurà Barça. Sí? Mentre hi hagi Guardiola hi haurà Barça. Ens quedem amb aquesta frase. Sí, Esperem que es quedi, si no, escolti... un any més jo crec. Val, esperem-ho, a veure què Perquè passa. sembla que no, però deu portar molt. Mourinho el voldria aquí? No, por favor, no me Fora, hables, no? Mourinho fora. És que No, la volia excitar una mica. no me hables de Madrid, Vull dir- porfa. No, I l'Espanyol? Va, l'Espanyol també hi ha ratos que és una mica... És com si es deixessin guanyar, no?, contra el Madrid. una Sí, mica. amb el Barcelona poder fer mal, Sí, va anar per fer mal. sí. Ara, quan juguen al Madrid, l'oveja i unes ovejes són. És autèntic, L'hermana Lourdes, que és una crac d'aquí Vic que hem volgut venir a conèixer, també per saber una mica aquest vincle amb la fe, la religió i el Barça, que sempre ha anat molt unit. Jo resar sempre he resat. Però... Si faci un mes pel Barça últimament, Darrerament faci un mes pel Barça. No, el Barça ja està bé. Sí? Ja jugaria, no cal. Resarem a veure si estem de Ja sort i resareu. podem aconseguir més títols i podem celebrar-ho més vegades i es pot posar més vegades la samarreta del Barça. Tinc 2 botelles que el Madrid no serà campió. 2? Botelles de xampany. A punt per obrir si el Madrid no és campió. Em truca? Sí, si el Madrid no és campió, la trucaré. Vale. Gràcies, hermana. I força Barça, Sí, visca el Barça. I I visca- agafa el Madrid. Vinga, deixem-ho així. Anem-hi? Vinga, som-hi. Bé, Nil, em sembla que t'estic trobant la penya perfecta avui, I a més al costat de casa, no et podràs queixar. Sí, la penya molt maca, però el Veus? tema aquest del vertigen encara no me l'has solucionat, A veure, si et dic globus... Ahir a la nit. Nil, per favor, em va passar el mateix. I si et dic bones vistes?
Shakira, quina sort el Piqué. Gil, per favor, Si et dic que aquesta penya té una particularitat és que vola molt amunt. Globus, bones vistes, vola amunt. Per favor, va, anem. Va, tira. Bones. Què tal? Ja som aquí. Què és això? Això, home, per anar a volar, és una cistella, un globus. Per anar a volar? Sí. Ui, a mi això de les alçades no em convenç pas, A més, és que he quedat, saps, per allà, pel Merma. Hosti, aquests jovents són una mica, es fan caquet, Ho veieu o no? Sí. Fes, va, fes. Ja pujaré jo, ja pujaré jo. Anem a volar? Va, vinga, anem. Estem a les alçades de la Plana de Vic, concretament damunt de la ciutat de Vic, amb el Jordi, que el Jordi és un dels socis de la penya, que veig que vas molt ben uniformat, Sí, tu, tenim aquestes jaquetes d'aquest any. Ah, són oficials, aquestes de la penya? Bueno, són les que tenim els de Junta de la Penya, perquè quan anem a futbol, doncs, Sí. Els companys de la penya... Ho reconeixeu? Sàpiguen... Aquest és, per exemple, l'encarregat de l'autobús i Sí. és el punt de referència per molt bé. si hi ha cap problema per Molt bé. quan anem amb l'autobús. Ja veus, Avui l'hem... Avui tocava. L'hem posada pel programa, no? Jordi, ja veus que el meu cosí, en Nil, s'ha quedat a baix, aquest jovent... Aquest jovent pitegen molt i llavors quan és l'hora de la veritat queden a segona fila. Perquè ara estem aquí a les alçades de la Plana de Vic i concretament ja per mostrar que hem conegut la penya barcelonista Plana de Vic, que és l'única penya que podem dir que té globus propi, que el feu servir en moltes activitats, oi? Amb celebracions, oi? A més. Quan hi ha una celebració, una festa, sobretot de celebració d'algun títol, que utilitzem la plaça de Vic, el que hem fet alguna vegada és fer captius, no? Captius? Sí, captius, ho explicaria més bé el pilot, però és que el globus està lligat a terra, no? Sí. Llavors el que es fa és pujar i baixar, així molta gent pot gaudir doncs, de l'espectacle, no? Un captiu, el pilot, que es diu Quim, que té nom també, no es diu captiu. Quim, un captiu quants metres puja? Uns 30 metres. 30 metres. I vas pujant a la gent, celebren la victòria i tornen a baixar. Bueno, una mica dalt, per celebrar-ho dalt. Un brindis a les alçades no l'heu fet mai, per celebrar alguna Champions o alguna cosa així? No, ho haguéssim pogut fer, ho podem fer en una altra ocasió, sí. Hem pujat aquí dalt amb aquest globus, per tenir la perspectiva de la Plana de Vic, perquè vosaltres, precisament, a mi m'ha cridat l'atenció això, que sou la penya barcelonista Plana de Vic, i molta gent de la Plana de Vic formen part de la vostra penya, que això no passa moltes vegades, que molts pobles del voltant vinguin aquí, perquè cada vegada hi ha més penyes a cada poble, oi? Sí, certament, cada vegada hi ha més penyes a cada poble, però encara hi ha tota una colla de pobles, no diria poblets, sinó pobles bastant grans, que tradicionalment la gent d'aquests pobles són socis de la penya Plana de Vic, barcelonista Plana de Vic, no sé, perquè també Vic trau comercialment a aquesta gent que es ve molt sovint cap aquí, doncs no han arribat a fer la penya i de moment estan amb nosaltres. A la penya barcelonista Plana de Vic sempre feu autocar per anar al Camp Nou, això ja m'ho ha explicat el Presi. Amb globus no hi heu anat mai, al Camp Nou? No, perquè bàsicament suposo que, a part que el globus no sé si es pot dirigir gairebé cap a on el vols fer anar, finalment, tampoc hi cauríem tots els que hi voldríem anar-hi. També és veritat, ens quedaria molt curts. Si tu dius que vas al Camp Nou, direcció al Camp Nou, pots anar-hi, no? O hi ha autopistes al cel, no ho sé. Hi ha autopistes. Sí? Està tot molt reglamentat, molt legislat, i és molt més complex del que sembla. I quanta estona abans hauríem de sortir? Això sí que no ho sé. Clar, hauríem de sortir amb molta calma, 3 dies abans, no? O més, o 3 mesos, perquè, escolta, mai se sap el vent. Per tant, si volguéssim... Clar, perquè és el secret, no, Quim, el vent? Has de buscar la direcció, el vent a l'alçada que et porta allà on tu vols anar, és complicadot. Sí, és a dir, si hi ha un vent una mica fortet ja no pots sortir. No, perquè després a l'hora d'aterrar també el vent serà fortet, segurament. Avui anem bé, no? Ho dic per l'hora d'aterrar, De moment anem fantàstic. Anem fantàstic, Però a mi, i fem molt paral·lelisme, també, aquesta pau, aquesta tranquil·litat, em recorda una mica en alguns moments el Camp Nou. Ho dic també per llançar una mica el punt de crítica, de que de vegades s'hauria d'animar una mica més el Camp Nou, que allò que diuen del Liceu, ara ja diré, no, sembla que vagis amb globus a la Plana de Vic quan hi ha aquell silenci al Camp Nou. A vegades fins que no passa alguna coseta, fins que o el mateix equip no ens tiba, o l'àrbit ens esvera, o l'equip contrari amb alguna acció, sempre hi ha unes estones que allò que diuen que sembla el Liceu. El Liceu, a veure si s'activen una mica i posen això de la corba jove ben fet, De totes maneres, els artistes són equiparables. Exacte, és veritat, molt ben salvat, gràcies per salvar-me. Escolta, dèiem que vosaltres pengeu des de fa molts anys la pancarta allà, que és la mítica, de la penya Plana de Vic. Fa molts anys que la pengem. Com ho feu?
Doncs, bueno, al capdamunt de la tercera graderia hi ha uns, com unes valles, diguem així, que encara s'aixequen més per sobre del camp, i pujant, o sigui... Us enfileu allà? Sí. Sou una penya sense vertigen, veig? Quan tens una determinada edat, ara ja no m'hi veuré. Ja no puges, ja no puges. Però llavors t'enfiles allà on faci falta. I quantes persones fan falta per penjar aquella pancarta tan gran? Dues persones, Sí? una pot fer-ho amb certa lentitud, no? Allò a poc. Dues és l'ideal, no? Segurament molts dels que heu anat al Camp Nou l'heu vist moltíssimes vegades, perquè és una de les pancartes més mítiques. És la que hi ha al capdamunt de tot, de lateral de la tercera. I fa molts anys, a més, eh? Jo des de sempre l'hi he vist. Des que tinc gust de raó l'he vist, jo, aquella pancarta. Jo crec que des del principi no hem fallat mai a cap partit, potser des del 73 potser hi ha anat sempre aquesta pancarta. Molt bé, doncs escolta, fem una voladeta per la Plana de Vic, així veurem diferents pobles de socis de la penya, i també perquè tenim ganes de volar amunt. Arribarem a Munic? Espero que sí, i que hi arribem amb el globus, perquè encara queden molts dies. A Munic amb globus no, eh? No, però ho celebrarem després. Després sí. Doncs jo m'apuntaré a la celebració i vindré a fer un captiu. Perfecte. Un captiu sí que el farem, no? Està fet, això. A Munic no, que hi ha massa vent per allà, massa lluny, hauríem de sortir demà passat ja, eh? En fi, vinga, anem a volar. Start with the lights reflected jumping from the sky, and I wonder if we'll see the moon walk by, 'cause it's shining. The sun, the trees, the moon, the sea, the clouds above and over me. The sun, the trees, the moon, the sea. Va, Lluci, cap al camí, recte, pel camí més curt. Gran penya la de la Plana de Vic, Nil. Què passa, que ara ja sé que em sortiràs amb que el glòbul, les alçades, no és la penya perfecta per tu, bla, bla, bla... Mira, Llucià, no t'empipis, però és que... Ah, ja ets soci, tu? Home, si no fos soci de la penya de la meva ciutat, seria una cosa molt lletja. Sí, també és A més, veritat. aquí ja les conec totes. Aquí ja les coneixes totes? Ah, clar, tu busques nous horitzons. Busques sortir a lligar fora de Vic, vaja. Digue-ho com vulguis. Ja. Em busques més penyes? Sí, quin remei, no? Te les busco. Ara, ells, quina penya, eh?